Quan ni un arbre quede i no hi hagi cap del cel, ni una gota de pluja caurà. Si hi ha algun jardí, de plàstic serà, i sols menjarem rajoles amb pa fet amb el ciment dur que sobrarà d'alçar tantes cases, tan altes i grans que el sol, les muntanyes i el mar taparan. Quan siga la terra un globus d'asfalt. Què passa? Que ara el riu ja no és el riu, la pluja no plou i el sol no somriu. Què passa? Que ara l'hivern sembla estiu, la flor no fa olor, l'ocell no té niu. Doncs passa que ara ningú ja no viu seguint la raó, sinó l'hora, rei altiu. La ciutat avança, immensa, glotona, menjant-se, engolint-se tot allò que troba al seu pas de ferro i de piconadora. Els arbres i els camps, la séquia cantora, cases i collites, futur i memòria, tot desapareix dins la seva boca feta de ciment, diners i destrossa. La ciutat avança i en la panxa porta desfets, triturats, grans trossos de l'horta. La ciutat avança, vol menjar-la tota. Aquestes ciutats, en massa ocasions, ens porten situacions properes a les guerres. Marc té dos poemes que ens porten d'un extrem a l'altre. Nosaltres els hem juntat i els anem a oferir esta nit, la guerra i la pau. La guerra és inútil. Mai no apanya res. Qui pensa que hi guanya, també n'ix perdent. La guerra és tan sols la forma cruel que té d'augmentar qui mana el poder. Els pobles no hi guanyen jamai res de res. Encara que hi vencen, també n'ixen perdent. La pau no és només una paraula sobre un paper. No és només una enyorança sense un per què. No és només una balada que s'endú el vent. No és només una esperança buida en la ment. La pau és la més alta flor del verger que naix i s'alça en cada mes i que és regada per cada veu que crida i canta el seu nom vell i la treballa contra tot vent.